Conegudes les notícies de les 3 de la tarda, com és habitual, com tots els caps de setmana, fins que siguin les 4 en punt. Ni que estem en un cap de setmana una mica especial. Potser alguns de vosaltres podeu estar descansant, donat que per molts, potser dilluns podeu fer festa i aprofiteu aquests dies de Setmana Santa per descansar. Nosaltres us proposem fins les 4 al dit que estigueu al nostre costat, aquí a Ràdio 4, escoltant temes que tenen a veure amb el món de la cultura audiovisual. Passejant per aquesta gran vorera, una vorera encara més gran que la del Passeig de Gràcia, la nostra vorera radiofònica de la cultura audiovisual. I en aquesta vorera estaria ple de botigues, de locals, igual que el Passeig de Gràcia d'aquí a Barcelona, hi ha quantitat de botigues, de locals, gent amunt i avall, i en un d'aquests locals que trobaríem en aquesta vorera audiovisual, diria la Finestra Digital. Però clar, això de la Finestra Digital és més que una finestra. Ara aquí no ens hem d'imaginar, evidentment, un d'aquests quadres, com tants n'hi ha, que es veu el món a través d'una finestra, o quadres del Dalí amb aquella noia que se l'està mirant pintat de blau i tants altres, sinó que la Finestra Digital és una web dedicada precisament a la divulgació de la cultura audiovisual. La Finestra Digital és una publicació electrònica, una web impulsada pels alumnes de comunicació audiovisual de la Universitat Oberta de Catalunya. I avui saludem a 3 de les persones que fan possible aquesta publicació electrònica i els hi donem la benvinguda aquí a Ràdio 4 i en el programa de l'altra ràdio. Tenim la Yolanda Aguilar, la Isabel Martínez i l'Aleix Cabrera. Bona tarda als 3. Bona tarda. Suposo que vosaltres, que us interessa el món de l'univers audiovisual, ja per formació, això de venir ara com una companya de serveis informatius abans d'entrar aquí, us ha passejat per l'emissora, us agrada? Moltíssim. Sí? Sempre. Està molt bé. Algú tindria ganes de posar-se com a feina davant d'uns micròfons un temps vista, o sou més cinematogràfics o més televisius? A mi el micròfon em fa una mica de por. La Yolanda diu que li fa una mica de por. Sí, bastant. La càmera de vídeo no tant. També. L'editor de vídeo no tant. Una mica darrere de tot el muntatge. Més aviat a la part de darrere del muntatge. La Isabel també o més llançada? Jo sí, perquè tinc una vocació més periodística a la banda d'escriptura, però vaja, el que he vist avui per aquí m'ha agradat molt i potser farem un canvi d'opinió. Potser farem un canvi d'opinió. I l'Aleix, què tal? De fet, la ràdio és una de les assignatures que tinc pendents i que sempre he volgut tastar. O sigui que tu sí que a un temps vista no et faria res de posar-te davant d'uns micròfons. Doncs bé, l'Aleix Cabrera, que ara sortíeu, la Isabel Martínez i la Yolanda Aguilar, per ordre invers dels que heu escoltat, tiren endavant la Finestra Digital. A més, és una publicació que qualsevol que tingui curiositat dels oïdors de l'altra ràdio, de Ràdio 4, podeu accedir-hi ara mateix, www.lafinestradigital.com, www.lafinestradigital.com. Des de quan funciona aquesta publicació electrònica, aquest portal de cultura audiovisual? Doncs des de principis de juny de l'any 2004 la vam posar en funcionament, vam fer la presentació oficial a la Universitat Autònoma de Barcelona en una trobada de la Universitat Oberta de Catalunya. I des de llavors que funcionem, el que hem fet ara aquest darrer mes ha estat un replantejament de la revista, hem canviat el disseny, l'hem volgut fer molt més dinàmic, més proper al lector, i també amb un ritme d'actualitzacions que sigui de tipus setmanal. Heu pintat només la finestra i l'heu canviat el color, o també heu aprofitat i heu fet obra, heu tirat una mica de murs i l'heu fet una mica més gran? Hem tirat en vans. Heu tirat en vans, no? Hem obert noves habitacions. Sí. S'ha obert, en aquest cas, una web amb molta més informació encara de la que hi podia haver-hi. Destacar, Aleix, que dins el si de la Universitat Oberta de Catalunya aquesta publicació, pel que sabem, va ser precisament suggeriment dels propis alumnes de comunicació audiovisual. Una iniciativa dels estudiants, entre els quals ara encara trobaríem ells 3 en aquests estudis. Una curiositat, Yolanda, Isabel, quantes persones la feu possible? Molts col·laboradors puntuals, però el conjunt, diguem-ne, de persones habituals que us dediqueu a buscar temes, que els feu possibles, estem parlant de quantes persones? Bé, el nucli de redactors en cap, diguéssim, que som la gent que ens encarreguem de buscar continguts, de maquetar, de suggerir propostes per les futures portades, som ara mateix 6 persones, però, com bé tu deies, està oberta la col·laboració de tothom i sí que tenim un grup d'unes 10 persones més que són col·laboradors habituals, però que tenim un mail accessible a través de la portada, a través del qual acceptem col·laboracions de tothom que ho vulgui. Fins i tot de persones que tinguessin ganes d'expressar algun element al voltant de l'audiovisual, que no fossin membres d'aquesta comunitat, ni d'estudiants ni de docents a la Universitat Oberta de Catalunya, serien benvinguts. Exacte. Doncs mira, fem la crida des del programa on hi ha molta gent que us agrada l'univers audiovisual, que si hi ha algun tema que volguéssiu
explicar o algun element que veiéssiu doncs, que teniu alguna cosa a dir, podeu accedir a www.lafinestradigital.com a través del correu electrònic que ja trobaríeu, doncs entrar en contacte amb qualsevol de les persones que avui ens acompanyen o de la resta de l'equip que la fa possible i doncs, a través d'internet publicar aquell article o aquell comentari que volguéssiu. Perquè, bàsicament, Iolanda, els temes que tracteu, quins serien dins de l'audiovisual? Toquem una mica tot el que és cultura, teatre, cinema, còmic, música, tot una mica el que és l'actualitat cultural, des de les estrenes fins, un concert, tot el que és l'àmbit aquest. Quin és el tema que pot tenir més acceptació, creieu, dins del món aquest? Més el món cinematogràfic, el món televisiu? És a dir, quin tipus d'apartat de l'audiovisual, en aquest sentit tan ampli que ara apuntava la Iolanda, noteu que té, o que potser hi ha més quantitat d'articles o més quantitat d'opinions? Potser sí que el tema que enganxa més d'entrada és el de les estrenes cinema. Però sí que a partir d'aquí la gent en reconeix que en l'àmbit tant de televisió com de música com de còmic doncs han trobat coses molt interessants i han après moltíssim i els ha agradat molt també.